Bueno, estem a pocs minuts de que comenci aquest important partit, més que res important per conforme s'ha desenvolupat la jornada, ja que els equips de la part d'alta de la classificació, a falta de jugar l'Ontinyent 1961 i el Club de Futbol Gandia, tots han perdut o han empatat, com és el cas del Dénia. Així que jornada importantíssima per a intentar arrebatar aquesta segona posició al Tavernes, que ja sabem que ha perdut, i per a fer-se forts en aquesta part d'alta de la classificació. Però bueno, davant està la Font d'en Carròs, que la veritat és que, per ser debutant en la categoria, i també recent ascendit, està fent una gran temporada, molt millor del que podria esperar-se, el millor, i res, i una dinàmica bastant positiva damunt. Traiem bons resultats tant en el seu camp, que ja sabem per el partit de la primera volta que era un camp complicat, com fora d'ell també, té bons resultats, com per exemple en casa de l'Olleria, on li va guanyar, i res, veurem què són capaços de fer en aquest partit d'avui, que està a escassos minuts de començar, i en el que l'Ontinyent 1961 aspira, pues això, a recuperar aquesta segona posició que va perdre fa dues setmanes. Thank you.
Victòria contundent de l'Ontinyent 1961, que no ha fallat, després de veure els resultats que s'havien donat en la part alta de la classificació, que havien fallat tots els rivals per darrere, i res, 7-0 en un festival d'Aquino que ha tornat a fer un hat-trick, i Peiró també ha fet un doblet, i ara pues, recuperen la segona posició de la classificació, i damunt es consoliden més, després d'aquest empat del Dénia i les derrotes de Sueca i de l'Olleria. Abans que res, que la Font d'en Casals venia així pues, mermada de moltes baixes, que és un equip que de jugar a sa casa, jugar fora de casa, pues, sol canviar un poc, sobretot per les dimensions, evidentment. I, bueno, i nosaltres, després de veure els resultats que s'han donat en esta jornada, pues, sabíem que no podien relaxar-se, portàvem dos avisos, el dia de Muro a casa, a faltar la intensitat, i després veure els resultats. A partir d'ahí hem eixit superenxufats, hem demanat 45 minuts de màxima intensitat, aguantar a qui poguera, i des de primera hora pues, s'ha vist que l'equip pues, tenia un altre aire. Després, pues, bueno, una alegria que aquí no marque tres gols, que torna a marcar Lluís, que marca Alexandru, que Peiró també, que la gent es sume als gols d'Aquino, perquè això el que fa és pues, donar punts. Bueno, poca història, el resultado lo dice todo. Veníamos aquí muy mermados de jugadores, hasta 7 titulares de baja. Aprovechamos porque es un partido que no entra dentro de nuestra liga, por decirlo de alguna manera, para limpiar jugadores que tenían 4 amarillas y bueno, lo hemos penalizado con un resultado muy justo por un lado y abultado. Pues una valoració bona. Al fi i al cap, la Font d'en Carròs és un rival que venia així a competir, a intentar treure el que podia i també a casa en 3 punts que de cara a competir per la Lliga són molt importants. Sí, avui era molt important guanyar perquè en la part alta de la classificació tots s'havien deixat punts i avui aquests 3 punts són els que a final de temporada són els que importen.